Jeroni Rosselló. Sospirs. Un jardí tenc en mon cor on corre una fontinyola. Redola que te redola va caure dels ulls en plor. Més què dona aquesta vena que deu obrir per mon bé? I què he collit? Jo no ho sé. Sols veig que el camp torna arena. Il·lusions hi vaig sembrar i m'han donat flors d'un dia. Hi vaig sembrar alegria i fon lo fruit al pesar. Amors donaren metzines, fullaca les vanitats. Los dies vells no són nats, dels plers nasqueren espines. I al mig de l'erm, tota sola, en la soledat feresta, sols rega un camp ple d'aresta la petita fontinyola. Què hi falta en l'hort escarit perquè hi fruit la vida mia? Que ton sol hi faça dia, que hi veja tos ulls de nit. Ai, floreta de la penya, floreta del meu amor, per què en Penyalta nasqueres i jo del vall en el fons? L'esperança al vent s'emporta que va xiulant entre els dos. Per què arrelares tan alta si et plagué baixar al món? Jo no puc pujar a la costa amb l'ofeix de mos dolors, i van més llàgrimes tristes cara avall a dins la pols. Ai, floreta de la penya, floreta del meu amor, ja que el cor jo no puc dur-te, te lo porten més cançons. Ja he acabat el viure meu perquè és vostre, lo meu viure. Si plorau, mon plor és greu, i si reis, jo tenc de riure. Mort i vida se combaten dins mon coret malastruc. So mort i desig que em maten, so viu i viure no puc. Vida i mort ne rebi l'hora que mon sol d'amor va eixir. Ne sent mort i mon cor plora, me sent viu per més morir. Ai, donzelleta garrida, quantes vides teniu vos? Vos teniu la meva vida i la vida de tots dos. M'estimes o no m'estimes, veig en tot la mort per mi. Mon cor se mor per amar-te, mon cor t'ama per morir. Si m'estimes, com puc dur-te d'amor en el paradís? I si no, qui pot donar-me l'esperança de que visc? M'estimes o no m'estimes, cap a la tomba camin. Si m'ho dius, ai, tot plorant-ne si no m'ho dius. 1000 llavoretes sembrava vers lo jardí del teu cor, llavoretes que collia vora del rec de mos plors. Nasqueren les llavoretes a la calentor del sol i plantes i arbres se feren d'ombra fresca i dolç renou. A la frescor de l'arbreda hi bastí l'ànima amb goig, amb torres de fantasia lo castell de mos records. Cada merlet porta escrita una lletra del teu nom. La senyera és l'esperança, de sospir si has fet lo pont. I allà el trobador hi canta sos amorosos descords. Més sols tu los pots entendre, i tu ja mai hi respons.